El 22 de desembre de 2023 ens arriba l'hivern, i amb ell el Nadal amb bon vent. Sabeu que Charles Dickens va escriure al segle XIX un conte Nadal? Doncs us faré 5 cèntims perquè el pugueu recordar als vostres fills en els anys que vindran. El senyor Scrooge era un petit empresari avar i solitari. No li agradava gens el Nadal ni compartir la seva il·lusió. Només pensava en fer diners i calés a mansalva. Una nit de Nadal el visita el fantasma del seu antic soci, que va morir anys enrere, i l'explica perquè el seu esperit arrossega una pesada cadena per tota l'eternitat pel fet d'haver estat avar durant la seva vida. Li anuncia que a ell, al senyor Scrooge, encara li espera una de pitjor, però que té la sort de tenir una última oportunitat, quan rebi la visita dels 3 esperits de Nadal. El senyor Scrooge no passa por i desafia la predicció. El primer esperit, el del passat, li fa recordar a Scrooge la seva infantesa i adolescència, on no va ser pas feliç. Molt aviat va començar la seva addicció pel treball i el seu malaltís afany de diners. El segon esperit, el del present, li fa veure la precària situació de vida de la família del seu empleat Bob, el que explota tot el capot i que més el fill d'en Bob, el petit Tim, està malalt. I tot això celebren el Nadal. També li ensenya com totes les persones celebren el Nadal, fins i tot el seu propi nebot, en Fred, que brinda irònicament sobre el seu tiet Scrooge, el tiet avar i el que no celebra el Nadal. Abans de desaparèixer a mitjanit, l'esperit del present li mostra un parell de nens desposseïts de tot, la ignorància i la necessitat, recordant-li als cavallers que li van demanar caritat per als pobres a la seva oficina. Finalment, el terrible esperit del futur li mostra quina serà la destinació dels avars. La seva casa saquejada pels pobres, el record borrós dels seus amics de la borsa de valors, la mort del petit Tim, el fill del seu empleat Bob i el més horrorós, la seva pròpia tomba, davant del qual Scrooge suplica una nova oportunitat per canviar. Scrooge, l'avar, desperta del seu malson i es converteix en un home generós i amable que celebra el Nadal i ajuda a tots els que l'envolten. La màgia del Nadal i dels seus 3 esperits li van recordar els seus orígens i li van donar una última oportunitat per fer un canvi de rumb a la seva vida. On ser ric no vol dir tenir molts diners, ni la felicitat tenir moltes coses materials. Conte contat, conte acabat. Us proposo una cosa, feu un llistat aquest Nadal de coses dolentes que heu de canviar i de coses bones que heu de potenciar per tal de ser veritablement feliços i fer feliços als altres. Mi burrito sabanero, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero, voy camino de Belén. Mi burrito sabanero, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén.